El TIC Team surt de la necessitat d'acompanyar alumnes i professors en el procés d'introducció dels iPads a les aules a primer de secundària en el format 1x1. També surt de la necessitat de potenciar els talents d'alguns alumnes que tenen habilitats digitals i tecnològiques. Cercar, investigar i provar algunes aplicacions per a treballar a l'aula. Compartir experiències i coneixements amb els alumnes de l'aula i el professorat. I amb equips TIC d'altres centres. Crear presentacions per a les reunions de pares o per les aules pels companys. Elaborem tutorials en formats diferents, com poden ser infografies, vídeos, keynotes, words o pages. Rebre formació presencial, online, amb videotutorials. Tenir interès i curiositat per la tecnologia digital, és evident i és obvi. 2. Disposar de capacitat per comunicar, per tant, de tenir feedback. 3. Saber compartir amb els companys. 4. Assumir responsabilitats de les tasques que se'ls encarreguen perquè els equips puguin funcionar i, sobretot, i molt important, fer bon ús de la tecnologia digital. No és una matèria, perquè es tracta d'una competència, concretament la competència digital. Aleshores, treballem al núvol, amb documents Drive, compartits, amb missatgeria, amb fòrums, llevat dels casos doncs, que fem reunions presencials, quan hi ha una qüestió a discutir o quan hem de preparar una presentació pública. He millorat a l'hora d'editar vídeos i fotos. He après a fer un bon ús de la tecnologia. El que més m'ha agradat ha sigut poder compartir coneixements i experiències amb companys d'altres escoles, com per exemple els companys de Mataró. Estic aprenent a millorar el feedback amb companys i professors. Hem après a comunicar-nos a través de grups de missatgeria i de correu electrònic. Per on hem compartit tant treballs com enllaços i aplicacions. L'intercanvi d'experiències i coneixements l'hem realitzat amb l'equip GEMTIC de l'Escola GEM de Mataró, també de la Fundació Trams. Amb ells hem compartit un fòrum, unes videopresentacions i uns tutorials a través del Moodle. També hem compartit, a través d'una visita a cada centre, una jornada de treball en petits grups i una formació sobre la comunicació digital, el fòrum, i sobre com entrar en un Moodle. Una experiència interessant que desitgem poder continuar.